En el cinquè dia de campanya, el cap de llista per Esquerra Republicana per Tarragona al Congrés, Jordi Salvador, ha volgut posar l'accent en les polítiques de caire laboral que defensarà el seu partit a Madrid a partir del proper 11 de novembre, com diu ja fet en els mesos que ha durat la passada legislatura, reivindicant-se com la formació que més ha lluitat en aquest sentit. Entre els principals objectius dels republicans tornarà a estar la lluita per la derogació de la reforma laboral, aprovada en el seu moment pel Partit Popular i no suspesa pel PSOE en els mesos que ha estat al govern. També ha remarcat la importància de la derogació de la llei Mordassa i de la reforma de les pensions, pel que suposarà negatiu per als pensionistes de la demarcació, una cinquena part de la població. Per tot això, ha assegurat que és important que Esquerra sigui clau per condicionar el futur govern de l'Estat i ha demanat el vot tant a sindicalistes com a joves i estudiants, als que ha assegurat que Esquerra no va només a Madrid a demanar l'amnistia dels presos i l'autodeterminació per a Catalunya. Amnistia, autodeterminació en la qual tothom pugui votar el que vulgui. Nosaltres no som els qui impedim que una part de la població es pugui expressar. Nosaltres creiem en la República Catalana, defensaríem en aquest referèndum i sobretot no ens oblidem del mentrestant què. I com no ens oblidem del mentrestant què, podem dir que defensem els interessos d'autònoms, treballadors, aturats, assalariats i pagesos de la petita i mitjana empresa, perquè per nosaltres també és important. Per això nosaltres, quan hem estat a Madrid, no hem estat pel no és no. Nosaltres hem estat per defensar els interessos de Catalunya, però també els interessos de la seva gent. Encara en l'àmbit laboral, Salvador també ha defensat l'augment del salari mínim a l'Estat espanyol fins als 1.200 euros en un primer estadi, de camí als 1.500, que marquen ara mateix altres economies europees, i ha destacat com seria de positiu per al consum intern una mesura d'aquestes característiques. I pensem que un salari mínim interprofessional de 1.200 és possible. Hi havia molta gent que deia, quan vam pujar a 900 euros, van dir que bueno, això no s'aguantaria, les empreses caurien, etcètera, etcètera. No és veritat. L'economia segueix i funciona. 1.200 és possible. De fet, us recordo que només passat la frontera, només passat la Jonquera, hi ha gent que està cobrant 1.500 euros. És que l'economia francesa cau a les empreses? No, no cau. I a més una cosa, 1.500 euros a qualsevol dels treballadors, significa que el consum es queda aquí. Es queda a la peixateria, el que compra sabates, compra altres jocs. Per la qual cosa és possible. Per últim, Salvador ha defensat la llei de contractes que prepara la Generalitat, l'anomenada llei Aragonès, denunciant les manipulacions que diu s'estan difonent sobre la mateixa, que diu busca igualar les oportunitats de les empreses per accedir a contractes públics.